Bon dia, confinats. Aquí estem un dia més. I com que estem aquí confinats, els animals de la natura estan confiats, perquè no anem allà a molestar-los. Anem, per exemple, a veure què passa al litoral. Bon dia a tothom. Aquí estem, a Torredembarra, confinats i intentant veure ocells marins i gavines. La veritat és que aquests dies la platja està molt tranquil·la, amb tothom confinat a casa, ningú ve a passejar, poca gent passeja el gos, i això fa que les gavines es quedin aquí tranquil·les, les estic veient des d'aquí ara, i es passin tot el dia aquí prenent el sol i descansant. Lo qual també ens facilita que puguem llegir les anelles que porten. Aquests dies ja comença a costar sumar espècies a la llista de confinats, veritat. Jo us animaria... Sí, ja heu vist moltes gavines vulgars, moltes gavines corses, moltes cotorres. Fixeu-vos si van anellades o si es porten una marca, una medalla. Fins i tot al mig de Barcelona les podeu veure. I si ho feu, entreu les dades, sisplau, a la web de marques especials, perquè aquests dies que estem tots tancats a casa, em temo que ningú està llegint anelles. Bé, això és tot. En sèrio, ha costat molt fer aquest vídeo sense que em distreguin les gavines i dracs pescant aquí davant. Cuideu-vos. I ara veurem, doncs, com entrar dades en la web de marques especials de l'ICO, que l'altre dia ens esmentava en Raül Aimí. Hola, confinats. Soc Carles Durà i soc de l'ICO. I us ensenyaré què s'ha de fer quan trobeu un ocell en marques especials, com aquestes d'aquí. Mireu. Per entrar dades anirem al portal marquesespecials.cat i entrarem a les meves observacions. Allí cliquem a afegir una observació i posem un voltor que hem vist aquest matí a Roquetes i entrarem totes les dades com el color i l'inscripció de l'anella. Anirem a desar i automàticament se'ns formarà un mapa amb els llocs on s'ha llegit aquell voltor des del moment d'anellament. Que és fàcil? Per cert, a les xarxes socials de l'ICO trobareu Anellats a casa, una secció on fem preguntes sobre temes d'anellament. Avui us presentem un enigma De recuperacions d'anelles. Sabeu quina espècie ha fet aquesta migració tan llarga? Les guies ens poden servir per saber la distribució de l'ocell. Per exemple, en color vermell hi ha l'època de nidificació, on l'espècie és present durant la primavera i estiu, mentre que l'hivern és en color blau. Comparant això amb el mapa de l'ICO, podem deduir quina espècie és la que es tracta. Ja teniu feina per aquest vespre. Fins demà, confinats!